iniciar aquest camí. Com més aviat comencem ja el darrer tram cap a l'accés a la nostra sobirania nacional, estalviarem al poble de Catalunya molts patiments, estalviarem al poble de Catalunya moltes retallades, estalviarem al poble de Catalunya molts anys de crisi econòmica, que és una crisi que durarà i serà estructural i ens portarà a molts patiments al nostre país si mantenim Catalunya dins d'un estat espanyol que s'enfonsa, que se'n va a la ruïna i que no pensa complir els pactes, els acords que en el seu moment es van poder signar i que ja han dit que, de la mateixa manera que no ho va fer Zapatero, no ho complirà el govern espanyol de Mariano Rajoy. És doncs el moment, aquest any 2012, amb els catalans i les catalanes. Nosaltres incorporarem aquests 22.000 milions d'euros de robatori fiscal que patim a Catalunya, els incorporarem als pressupostos de l'Estat propi, explicarem com podríem aconseguir dèficit zero i al mateix temps millorar la sanitat, millorar l'educació, ajudar la petita i mitjana empresa, ajudar els treballadors, els autònoms que volen tirar endavant i volen construir un futur personal millor. I aquesta serà una demostració de la llengua del país i han agafat una persona que mostrarà clarament el perfil colonial que per Catalunya té l'Estat espanyol. És a dir, per una colònia fiscal com la catalana, posem el perfil d'aquell que exercirà el poder colonial des d'una actitud colonial de menyspreu i de manca de respecte cap a la condició nacional del nostre país. És a dir, un perfil molt idoni pel Partit Popular que estem començant a conèixer i que anirem coneixent en profunditat durant tots aquests mesos que tenim per endavant.